segon llibre, al qual fem referència avui, també té a veure amb els descobridors de paisatges, però en aquest cas particular es refereix més a paisatges urbans i a les descobertes dels viatgers. Es tracta d'un llibre escrit pel grandíssim Stefan Zweig, el gran escriptor austríac d'origen jueu, europeista, pacifista, nascut a Viena el 1881, que no va suportar veure com les forces del nazisme avançaven per Europa. I creient que aquest avançament del nazisme era imparable, es va suïcidar juntament amb la seva parella quan feien una estada al Brasil, el 1942. Molts de vosaltres ben segur que recordareu aquest impactant fet de la seva biografia. Possiblement també haureu gaudit amb les seves obres, amb precioses novel·les com La impaciència del cor, novel·la d'escacs, L'amor d'Erika Ewald o la novel·la Por, obra a la que vam dedicar un programa fa un parell o tres de temporades. Stefan Zweig també va escriure assaig i no puc deixar d'esmentar el seu llibre Moments estel·lars de la humanitat. En fi, tot això per citar algunes de les seves obres, només algunes, ja que va ser un escriptor molt prolífic, un dels grans de la literatura universal. El llibre que comentem avui es titula Viatges, una selecció. És un llibre editat per Univers Llibres al gener d'aquest any, de 2021. Una traducció d'Oriol Gil Sanchís, un llibre que té 142 pàgines. Us diré que es tracta d'una obra de les que em dic que a priori et semblen lleugeres i no per això mai deixes de pensar mentre el llegeixes que es tracta d'una petita joia literària. Un llibre que he portat aquest estiu a la bossa per tenir a mà en qualsevol moment que tenia una estona curta per llegir i que no m'era possible una gran concentració. És ideal per llegir al tren, en una cafeteria esperant algú o davant d'un cafè deixant passar el temps. És un llibre que recull 16 narracions molt curtes. Algunes tenen 4 pàgines i algunes altres no arriben a 12 o 14. Cadascuna d'elles, Stefan Zweig la dedica a una ciutat que va visitar i aprofita per parlar-nos del fet de viatjar per si mateix. L'autor va viatjar per tot el món durant la seva vida i sobretot per Europa. Era un gran viatger i la seva situació econòmica, benestant, li permetia fer-ho. El lector, a cada capítol del llibre, té el plaer de conèixer una ciutat o bé recordar-la si és que ja hi ha estat, però clar, ho fa des del punt de vista d'una altra època, a principis del segle XX, i amb els ulls, amb la mirada, amb els valors, amb el bagatge cultural i el sentiment de l'escriptor. Per situar-nos en el temps, us diré que es tracta de narracions escrites entre 1902 i 1940 i es presenten ordenades cronològicament. El llibre comença amb una narració escrita el 1902 dedicada a la ciutat belga d'Ostende, als seus balnearis, centre neuràlgic de l'alta societat, i acaba amb una narració del 1940, quan ja havia començat la Segona Guerra Mundial i quan l'autor vivia a Londres fugint dels problemes que va tenir amb els nazis atès del seu origen jueu. Aquesta estada a Londres, a principi de la Segona Guerra, el porta a records i reflexions. Doncs Zweig ens explica que va viure les dues guerres des de dos fronts diferents i, tal com reconeix a la narració, inevitablement feia una comparació constant, no tan sols entre les perspectives conjunturals, sinó entre els dos pobles en guerra. Bé, entre el primer capítol i l'últim, el lector haurà viatjat per ciutats de Bèlgica, com Ostende, ja ho hem dit, Bruges, Anvers, Yeper. Haurà viatjat per França, per Avinyó, Arles, visitarà la catedral de Chartres, moment en què diu que mai més s'edificaran altra catedral, i no s'equivocava.
Viatjarà a Itàlia i fins i tot a Espanya. Dedica una de les narracions a la ciutat de Sevilla, una narració, en aquest cas, que ens deixa veure que Stefan Zweig no només coneixia aquesta ciutat de la península Ibèrica, sinó altres. Té un especial interès la narració dedicada al fet de viatjar. A la narració, que titula Viatjar o fer-se viatjar, escrita el 1937, fa referència als primers viatges turístics organitzats, a l'embrió del turisme de masses, que diríem ara. En fa una elegant crítica que realment porta el lector a la reflexió. Escolteu què diu. M'he pres la molèstia d'imaginar-me per una estona enmig d'un d'aquests ramats de viatjats. La comoditat és innegable. Tens els 5 sentits lliures per a contemplar i per a gaudir. No t'has de distreure amb problemes diminuts, però constants, com trobar lloc per dormir o per dinar. No has de consultar horaris de trens, no t'has de perdre per carrerons desconeguts, no t'ensarronen ni t'estafen. No sues xampurrejant una llengua estranya. Els 5 sentits resten tota hora a l'aguait per copsar la novetat. Novetat que, per la seva banda, ja té una experiència de dècades com a monument digne de visita. En aquesta mena de viatges col·lectius, hom tan sols veu allò que realment i veritablement és el més important. A aquells qui no tenen el cor complet mentre no comparteixen el gaudi amb altres persones, no els falta pas companyia. D'altra banda, és econòmic, pràctic i sobretot còmode. Certament és el sistema del futur. La gent ja no viatjarà mai més, sinó que es farà viatjar. Ara bé, amb tan casual acompanyament, no perdem justament allò que hi ha de més misteriós en l'acte de viatjar. Des de temps immemorials, el mot viatge fa un lleu aroma d'aventura i de perill. Té un alè de balaitós atzar i d'incertesa temptadora. Quan viatgem no ho fem pas tan sols per mor de la llunyania, ans també per mor d'absentar-nos del nostre propi terreny, d'aquest món domèstic diàriament endreçat i apamat, i pel mer plaer de ser fora de casa i, per tant, de no ser nosaltres mateixos. Volem interrompre la vida merament vegetativa vivint experiències, però aquells qui es fan viatjar, aquesta manera no fan sinó passar per un seguit de coses noves en comptes d'entrar en un seguit de coses noves. En tota l'obra, l'autor escriu en primera persona. Es dirigeix directament al lector i inclús a vegades li fa preguntes retòriques. En fi, es tracta d'una obra elegant, àgil, rica en continguts i no necessita moments de gaire concentració per llegir-la. Podria també ser una obra introductòria per a lectors que mai han llegit res de Stefan Zweig. I pels que ja el coneixeu, pels que ja coneixeu aquest escriptor, que deveu ser molts, us garanteixo que no us defraudarà pas.